vaig perdre l'energia i iniciar la decadència. Amb els cabells curts, les ungles morades, el blanc fosc encerclant-me els ulls i amb la pell a tocar dels ossos, vaig començar a morir de fred, de pena, de misèria, tot plegat. Una tuberculosi pulmonar cavitària va acabar amb la meva existència recent passat el Nadal. Jo sempre havia imaginat que em mataria un borratxo passat de voltes o un xulo engelosit, però no, ves qui m'ho havia de dir. El 27 de desembre de 1942 deixo aquest món sola i ofegant-me en un llit de l'infermeria de la mateixa presó. Fins aleshores cap llit m'havia destorbat, però el jazz de la mort va ser diferent. Els actes emmarcats dins de la Setmana per la Igualtat van continuar el diumenge 10 de març amb la representació de l'obra Memòria de les Oblidades, de Tecla Martorell, al Teatre de l'Aliança Palmarenca. Acompanyada de la llum de la missa de flama d'un quinquer, sentia les campanades de les hores més matineres i... L'obra, interpretada per una excelsa Rosa Andreu, és un cant directe i fred al record, una denúncia vigorosa i terriblement vívida de la repressió franquista que van patir centenars de dones al convent de les Oblates de Tarragona, convertit en presó de dones en acabar la Guerra Civil Espanyola. He fet feines per les cases i les escales. He tret llustre a la plata i m'he donat puntes de coixí i colls de camisa. He expulsat estores, he rentat cortines. I ara treballo de portera en una casa de pisos. Memòria de les Oblidades, dirigida per Joan Pasqual, narra en primera persona les vivències de quatre d'aquestes dones que, per republicanes, anarquistes, comunistes, antifeixistes o simplement per ser de classe treballadora i amigues de gent del bàndol republicà, van ser reclutades, empresonades i una d'elles afusellada. De la Guerra Civil se n'ha parlat poc, però tot el que s'ha parlat majoritàriament era dels homes, de la lleva del biberó, de la front de l'Ebre, sobretot de la guerra, dels enfrontaments armats. Doncs. De les dones del carrer, que eren les que mantenien d'alguna manera la societat futura, no? Era la que tenien els fills i els feien créixer, i d'aquesta no se n'ha parlat. Han sigut molt anònimes, per tant jo trobo molt necessària aquesta obra perquè es vegi quin tipus de vida tenia la gent de peu, que majoritàriament eren dones perquè els homes anaven al front. Els bombardejos de la maleïda guerra ens tenien hores separats, cercava els seus cossos. On seran? Em preguntava. I la incertesa em picava el cervell com un martell demolidor. Fins que després d'hores els retrobava forts i sencers. Que difícil és donar vida i fer-la créixer. I que fàcil és prendre-la, quan només ets un número que un estrany t'ha posat. La guerra va ser llarga, molt llarga, però la vam suportar. I quan la guerra va acabar, jo vaig alliberar tots els sospirs que feia temps tenia tancats al pit. Ells eren vius i vaig respirar tranquil·la. Amb un clar to polític, l'obra retrata el costat més humà i emocional del que va ser la humiliació, el control excessiu i el més absolut menyspreu cap a la dignitat de l'ésser humà, amb tractes vexatoris, judicis sense garanties i resolucions arbitràries que poques vegades admetien rèplica. Una realitat molt més dura que l'actual, però amb què es poden entreveure certes similituds. Jo ja ho he dit, una frase que ja la guardo aquí, diguéssim, a la butxaca, perquè dic que han passat 80 anys i som allà mateix. Han canviat les formes, evidentment, a les presons doncs, ja no és necessari que les famílies proveeixin de menjar i de roba com es havia de fer en aquella època, que per això era més dur, perquè clar, les prenien de l'entorn familiar i aleshores no tenien ningú que els hi portés menjar, perquè eren les famílies les que alimentaven els presos, bàsicament, perquè el que els hi donaven era misèria i companyia. Avui en dia doncs, no estan així, perquè hi ha unes lleis, i teòricament hi ha més bon tracte als presos, però vaja, a mi l'aroma, l'olor que fa, me'n fa la mateixa. Això de que les sentències dictades abans de ser iniciats
Si ho diuen els testimonis, dius que hem de dir, encara que no sigui veritat, hi ha moltes similituds, per desgràcia. El teu home ha presentat un escrit negant totes les acusacions. Ignoren les nostres paraules. Ignoren les nostres proves. Aquests consells de guerra tenen sentència dictada abans de ser iniciats. Tots som culpables. Ho diuen els testimonis i ho avala un fill milicià. Què importen les paraules escrites per la mà d'un simple porter ignorant i comunista? Dotze anys i un dia allunyada de vosaltres ha estat la seva sentència. Una sentència dura i implacable. A veure, són els guanyadors. És el bàndol guanyador. Jo sempre dic el mateix. Com pot ser que aquest país, amb el que ha viscut, encara hi hagi tanta gent que... Dius, a veure, els que eren tenint una certa ideologia van haver de fugir o els van matar. O van haver de callar per sempre més, perquè hi ha hagut gent que no n'ha volgut parlar mai més d'aquest tema. Per tant, qui va quedar aquí? Van quedar els moldejables, el poble molt esporuguit, molt atemorit per la por i per la repressió i per tant que no s'atrevien a aixecar ni una miqueta la veu, i dels governants o dels que d'alguna manera dirigien la societat van quedar els del bàndol guanyador. I els que tenim ara són els hereus del bàndol guanyador, per tant, els meus avis eren molt activistes republicans, però estan enterrats a Mèxic perquè van haver de marxar. I l'altre avi va morir tuberculós després de tombar per un munt de penals, però vull dir que també ja es van encarregar ells de fet, el Vallejo Nájera era una espècie de Mengele espanyol que volia erradicar d'alguna manera l'ADN republicà, que es devia pensar que els rojos tenien alguna cosa diferent dels altres, no ho sé. Però sí, sí, i per això prenien criatures per donar-les en famílies del bàndol nacional per erradicar absolutament qualsevol cosa que fes una mica d'olor a republicanisme o esquerres. La representació d'aquesta obra va ser fruit del treball de col·laboració entre el grup de teatre La Palma, la Societat Aliança Palmarenca, l'Ajuntament de La Palma i la Generalitat de Catalunya.